Llobregat és un poble de músics, d'artistes plàstics, de ballarins. Malgrat, som així i ens agrada ser així. Volem un poble dinàmic, un poble que hi passin coses. Volem una vila innovadora, creativa. Entenem la cultura com un tot i, malgrat que formi part d'aquest tot en futur i que sigui actiu. Entitats i col·lectius, el patrimoni que tenim més gran és el talent local. Us ho posarem fàcil i per això volem millorar la programació cultural de tot l'any. Necessitem un nou equipament cultural. El centre cultural és petit, així que tindrem present la millora dels espais culturals. Però alhora pretenem impulsar la construcció d'un nou equipament cultural a l'espai de l'antic Liceu. Ens mou Malgrat, ens mou la cultura. Impulsarem definitivament un projecte museístic local al voltant de la figura de Fèlix Cardona per dignificar, posar ordre i valor a tot el fons adquirit pel consistori i a tot el patrimoni local, històric i cultural. El proper 26 de maig volem ser la peça clau que Malgrat necessita. Per això et demanem que votis Junts per Catalunya, Malgrat ens mou.